tarda. Primer dir-vos que una de les coses que ha dit ell del programa de la pròxima trobada és una mica la interpel·lació que hem de tindre tots amb el... com es diu? La pròxima... El GC, ell ha vingut a dir que és una cosa que tant els que estan a la taula com els que no estan fora de la taula i que sou vosaltres, és una mica de toma i daca, no? Jo us puc expressar el que jo sé, el que jo he fet, com ho faig servir jo. Moltes de les coses no les sé, i és perquè no l'he necessitat o perquè no ha fet falta. Jo voldria saber primer qui fa servir GSAC aquí ara i qui no fa servir. Perquè és molt fàcil, jo tinc la noció bàsica, si hi ha molta gent que fa servir GSAC, quedaria malament. Perquè jo vull fer una cosa per iniciats, com deia ell. Hi ha molta gent que fa servir GSAC. Bueno, doncs vinga. Déu-n'hi-do. Ho sento, hi ha més dubtes. Hi ha una pàgina web que és aquesta del GSAC.net, que és la que us podeu descarregar tot el que és el programa. Aquest programa té uns 21 dies que va fent el ronso, va fent allò que tens un dia, portes 2 dies i cada vegada va tardant més fins al punt final que tarda una eternitat, que és millor o lo pagas o déjalo estar ya o lo craqueas. Així és de clar us ho dic, perquè és un conyazo. M'enteneu el que vull dir? Si aquesta pàgina, a l'hora de tardar d'obrir-se, es tarda d'obrir, s'ho pensa, s'ho repensa, t'informa i te desinforma. Per tant, hi ha 21 dies, digues. I quan costa? Eso va a la página web y te lo preguntas. ¿Vale? Uns 35 euros, així. Sí, sé que no arriba a 40 euros. ¿Vale? Com podeu veure, aquesta pàgina web que hi ha aquí dalt, aquí hi ha un senyor que es diu José Miguel García Rodríguez. És el Bat, és el Josep. Nosaltres el GSAC el vam comprar entre dos. Us podeu juntar uns quants i el compreu, aquests 30 euros o 40 euros el que val. Jo ho vaig fer així. Vale? Sí o no? Ho podeu fer així? Sí, és clar. Nosaltres ho hem fet així. Passa que surt sempre el que el compra. No puedes quitar el nombre que quieras hacer. Bueno, a mí no me jodas. Si fuese un enemigo, lo fuese comprar yo. Bueno, quan s'engega l'ordenador, quan s'engega tot el que és la pantalla, heu d'anar a buscar, donar-vos d'alta. Hi ha un apartat que dice obtener ficha de acceso i allà concretament us podeu donar d'alta i heu de ser el mateix que posa Geocaching. Vaja, per Dios, ja comencem. No s'agrava, però? No s'agrava? Aquí veieu aquí dalt, hi ha l'apartat d'aquest de obtener acceso i aquí pots programar les persones que tu vols. I aquí arrel d'aquí va sortint tota la informació que tu passes a Geocaching. Tu et dones d'alta com a Bernigol o et dones d'alta com a Petits Llocs. Ok? Una altra de les coses importants que hi ha és la herramientas. Has d'anar a herramientas. A la part de la dreta on posa opciones, que té el segon pas que has de fer. I llavors a partir d'aquí, on hi ha l'apartat d'herramientas, tu has de saber on vol ser la teva base backup, la teva còpia de seguretat. Cada vegada que tu tanques l'ordenador, has de dir, et diu on vol ser la còpia de seguretat. Però per mi és una còpia de seguretat que no és del tot real. Només agafa alguna cosa. Però jo ho tinc muntat d'una manera que ho tinc posat al Dropbox. I tinc 2 ordenadors. Jo faig una còpia de seguretat al Dropbox i se'n va per al Dropbox. I la puc fer servir des d'un ordenador o des d'un altre. La puc rescatar. De les bases de dades i tot el que hi ha. Tu has de posar el teu número que tens a Geocaching, l'has de posar perquè hi ha una relació juntament que ha d'anar casat. I què més? Pots posar quan comença en quilòmetres, quan comença la setmana per tu, els colors que dels encontrados, no encontrados i demés. Això tu és una mica la configuració. Jope, muy bien o muy mal. Yo la copia de seguridad no lo haría por ahí. ¿No? ¿Dónde lo harías tú? Porque te la va poniendo, te va haciendo, no te la sobrescribe. Te va haciendo las 5. Sí, pero si vas por el menú archivo. Exacto.
Yo lo hago de esa forma. Pues en el menú archivo ahí te la sobrescribe. Aquí te va haciendo una detrás de otra, no te la sobrescribe. Exacte. Llavors és una cosa que tinc preparat també per dir. La còpia de seguretat per un altre cantó i te la fa molt més completa, l'altre cantó. No? Bueno, veuràs. Una altra cosa que per mi és important és l'apartat de visualització. Què és el que vull veure jo a la base de dades, amb el full de càlcul, podríem dir d'Excel, què és el que vull veure jo? Què és el que jo necessito veure? Pues jo necessito veure certes coses. A mi el país, la regió, la fecha de creació i tot això, a mi no m'interessa. A mi tot això hi ha coses que no m'interessen. Per tant, ho deixo aquí. Que hi ha una altra persona que vol veure quants puntos favoritos té aquell caché, doncs molt bé, estupendo, doncs que ho posi. És lliure. És la cosa que té d'accés que pots fer tot el que vulguis. Bueno, jo particularment tinc dos macros. Jo només en faig servir dos. Hi ha gent que fa servir les estadístiques i les no estadístiques. Jo tinc la primera que m'interessa a mi, que és el Google Maps, que és on jo puc veure tot el que són els caixers que hi ha en un mapa, o de la query que farem, ja us explicaré que hi ha dues maneres de com fer la query. I l'altra és, quan un bon amic em passa unes coordenades, jo vull que aquestes coordenades pugin a la pàgina web. Ja queda reflexat les coordenades, quin és. Això és l'invers del que es fa normalment. Com? Normalment descarregues de la pàgina web aquí fas el teu GESAC, les puges al web corregides. No. Jo el que faig és el següent, un arxiu, un caché, un arxiu que conté uns quants resolts. Agafo i els copio amb una base de dades. Aquesta base de dades, li dic, pugen tots aquests catxers, me'ls puges a la pàgina web, ja corregides. Jo ho faig així. Hi ha una altra manera i només ho faig amb una versió, amb una barra. D'una forma, ara us ho ensenyarem. I ho amb els que vols canviar, perquè aquí has de tindre molt clar què és el que vols canviar. Perquè si tu unes coordenades penses que estan canviades o t'equivoques i no estan canviades, cagada perquè aniràs allà i et sortirà la ratlleta i el llac que has canviat i no et sortirà. Bueno, a partir d'aquí, amb això que és el més bàsic, per dir-ho d'alguna manera, doncs ja ens anem a treballar el que és el... Això és... Ens anem amb el... Tocarem el que és cada cosa amb el seu arxiu. Si us hi fixeu, jo tinc aquestes columnes. Aquestes columnes m'estan indicant que aquesta coordenada està corregida. Que és el pana, els quatre últims, si l'han trobat o no l'han trobat aquest caché, si hi ha un dels quatre últims que no l'han trobat, la distància en quilòmetres des d'Igualada o des de casa, si jo li canvio la part de dalt, veuré que és d'Igualada. Si jo he fet alguna anotació, em sortirà aquí. Tot això d'aquí és el que em surt. Per fi, una de les més importants que hi ha és aquesta d'aquí, aquesta columna d'aquí. Veieu que hi ha un cadenat. Això vol dir que la coordenada, si la vols borrar, no podràs borrar-lo. I això per mi és important. Us en recordeu allò que us he dit que hi havia un apartat que era visualització? És allà on heu d'anar a buscar aquests. És allà on heu d'anar a buscar això. D'aquest apartat d'aquí d'arxivo, aquí et poso a la part de dalt que et diu importar arxivo, ho pots anar a importar d'un arxiu o bé arrossegar-lo, l'arrossegues i t'entra aquí dins. No cal... Hi ha aquestes dues maneres. S'entén això? Importar arxivo o bé agafes i l'arrossegues. S'ha acabat, n'hi ha més volta de full. Bé, jo ara passaria aquí perquè a més no ho faig servir. Així és clar. Còpies de seguretat. Jo tinc aquí la còpia de seguretat. Jo tinc unes bases de dades, aquestes són les bases de dades, i vull fer una còpia de seguretat. I on la vull posar?
doncs la vull posar aquí. I jo aquí canviaré el nom. Si avui és el dia tal, el dia 2, doncs jo posaré aquí el dia 2 i servirà a parar a on jo vulgui que vagi a parar. Sí? Ho veiem clar, això? Ho veiem clar o no? Sí o no? Vale? Per tant, fas una còpia amb 8 o 10 bases diferents. Exacte. Però també faig la còpia de la configuració. I de les macros. I de les macros. I tot el que tinc. Vale? És el que deia el Miguel abans, que ell ho fa per aquí, que jo també ho faig per aquí. Perquè tu quan tanques, fa una còpia de seguretat, una còpia, però fa una còpia de les bases com estan i de més. Però jo per mi la meva còpia de seguretat és aquesta d'aquí. És aquesta d'aquí, que és la que val la pena. Vale? Tanquem. Quan jo vull restaurar, per exemple, i fer l'última còpia de seguretat amb el portàtil i per lo que sigui, perquè és més ampli la taula, perquè és més còmode treballar des de l'ordinador de l'escriptori, recupero d'allà. Recupero d'allà. S'entén això? No, no s'entén. És important... Bé, buscar. Aquesta part és molt important. És molt important. D'aquí podeu fer servir, vull buscar un caché de la base de dades que jo tinc molt gran per propietari, des del quilòmetre, des de jo el tinc Igualada o la tinc des de Sabadell o la tinc des d'un altre lloc, jo aquí puc dir quants quilòmetres d'aquí a aquí, només posa'm els que estiguin, per exemple, aquesta de Montbrió. Si jo poso busquen pel nom que comenci per Pana, doncs aquí hi ha un que diu el campanar, doncs comencen per aquí. Per còdic, el pots buscar aquí dalt per còdic i tant el pots buscar per aquí com pots buscar-ho per aquí pel filtre. Només vull els que tinguin igual a número 2, doncs te'l buscarà i seran tots els que tinguin, com hem dit, dificultat 2. Què he dit? Doncs tots els dificultat 2. Amb aquesta línia d'aquí tindreu tots els dificultat 2. I aneu jugant sobre això. I quan voleu sortir, doncs l'escape i només vull els resolts. Els que no estic resolts et surten tots els resolts. Sí? S'entén, això? Això és molt potent per aconseguir reptes dels més antics, els de dia tal, els... És important per això, i és important quan tu te'n vas a un altre lloc fer servir els que són genèrics. Jo me'n vaig a Alemanya, me'n vaig aquí, me'n vaig allà, però estaré en aquest circuit. Per tant, descarto això i vaig a veure si aquests restes, doncs jo puc aconseguir-los, si ja ni el vaig a buscar. No sé, aquí pot haver per dificultat, per terreny o per disponibilitat. Per si hi ha terreny baix, no n'hi ha. A partir d'aquí, per les dates. Per qualsevol tipus de caché que hi hagin posats. De quin país? Perquè potser he fet una query de França i m'agafa alguns de Catalunya. No, jo només vull els de Perpinyà, no vull anar allà. Doncs puc solucionar-ho. Llavors farem una query també que només es digui de la zona aquella, precisament. El registre es pot fer de moltes coses. Això és el dels filtres. I pels atributs. Anem? Hasta pels atributs, també. Pels atributs es pot fer, exacte. Pot fer pels atributs. I per polígon. I per polígon també, exacte, per tot. Per polígon. Hi ha un apartat de polígon aquí també. El siguiente. Ahí está. Eso es para hacer una selección de una zona dentro de la base de datos. Cuando tú tienes un polígono, un código postal, no tienes que meter primero una macro o algo para poder, o ya estrictamente... No, es que no.
Yo no lo hago así. Cuando vas a buscar un polígono. No es eso. ¿No? Tú tienes ahí 5.000, Sí. ¿vale? Y quieres solo los de Igualada. Entonces tú puedes dibujar un polígono en Igualada Ah, puedes dibujarlo. y te sacarán los que estén dentro del polígono de los 5.000. No. Eso es buscar por polígono. Está bien. Haz una selección de la zona que cierre. O sea, tú la cotas ya con el dibujo Te vas a un mapa interno, que tiene y lo... entonces vas marcando y te salen las coordenadas que luego la pones ahí. Está Es bien. otro filtro. Bueno, marcadores. Yo esto no lo hago servir, ¿puedo hacer servir esto? Bueno, cuando mueves de una base de datos a otra, puede decir que te quede marcado. Te quede marcado. Pues es lo que han movido la panxa de eso. Bueno, això de la vista és com ho vols veure. Tu pots veure un caché, pots veure la vista aquesta que parla de vista, pots veure-ho d'aquesta manera o pots anar a l'icono aquest d'aquí i veure-ho així, o no té contrafuig. Sí. ¿Sí? Si te vas a visualización hay más pantalla. Puedes ver tu registro. ¿Dónde está? Baja. No, al lado, está en el... ¿Dónde? No. Visualización. Al lado de ninguno, a la izquierda de ninguno. Ah, vale. Ahí puedes ver lo que es el mapa, tan solo el mapa, y Puedes ver si está en tu registro registrado. vale, puedes ver... I tot el que fan. allí. Sí, Bueno, pues veo de esta manera, los registros últimos que lo ha hecho, y si algo muy fuera adicional, pues yo... Bueno. sí, sí. Aquí ve lo del punto central. Tu pots marcar un waypoint on vulguis fer la referència del teu lloc que tu vulguis fer a partir d'una distància d'aquí a aquí, o pots fer... Jo això no lo toco apenas. No és una prioritat. Waypoint. Això sí que ho fem servir. És añadir un waypoint. Per exemple, vosaltres ara us aneu a qualsevol lloc a dormir. Us aneu a un hotel. Agafeu les coordenades d'aquest hotel i el que feu és copiar. Copiar igual que heu marcat de color rosa. Vosaltres aquí li podeu dir hotel, podeu canviar-li les coordenades que li pertoquen a aquell hotel i a partir d'aquí teniu un caché més. Jo sempre li poso on està? Aquest d'aquí, otro. I a mi em surt amb el TomTom, o em surt amb el Locus, o em surt amb el TGO que posem nosaltres, amb el Chicancachi, com se digui. On està aquell que diu Chicancachi? El programa que sigui. Et sortiria un waypoint. I aquest waypoint tu li pots dir quiero ir aquí. A partir del navegador, tu allò et porta a aquell lloc. S'entén això? Serveix o no serveix això? A mi sí. És el que vull. Bueno, aquí seria editar aquest waypoint que he seleccionat. Si jo li vull afegir o canviar alguna cosa amb aquell waypoint. No és... Vuelvo a editar. Editar de què? El cadenat. El cadenat. Arriba Sí, dice que el caché tiene las coordenadas cambiadas en la web. sí. Para que lo vean que está marcado. Sí, sí, pone corregida, este lugar aquí està corregido. Sí. I el bloqueig, hauries d'ensenyar. El bloqueig, jo el bloqueig el trobo aquí. Quan el vull bloquejar un caché que no es toqui ni s'esborri, ho faig des d'aquí. De la base de dades. Els labs també ho fas així. No, Que baixes una poca... és que tu veus labs, no? Vale, jo quan vaig amb un mega, el que sigui, tu fas un lab, tu et pots baixar, et pots baixar els labs. Sí. Vale? I llavors aquests labs jo els arrossego aquí. Me'ls poso aquí. Jo me'ls poso aquí. Però és per dir una constància, perquè la veritat... Per l'estadística. Per l'estadística, és per l'únic que es diu. Però l'estadística us ho torno a dir. Amb el programa que ho farà el mes que ve, jo ja ho tinc allà tot. O sigui, no... Perquè si no la Pilar sí que em demanava fes-me l'estadística del GESAC, fes-me jo. Es va acabar així. Bueno, per on anàvem?
Per waypoint, si hi ha alguna cosa més que us interessi. Borrar un waypoint, això ja és normal. Canviar borrar añadir notes important, això ja és normal, no té res. Posa el que posa. Bases de dades. Digue'm. Sí, els waypoints, quan a vegades, abans que podies logar 2 vegades el mateix caché, Sí. per aquí es podia esborrar el duplicat de l'última Això vegada. era abans. Això ja no cal. Ara ja no cal. Ahí no et deixa. Aquí tens... No costa això. Seleccionar una base de dades que és seleccionat de les que tens a la teva base de dades en general. Senzill. Sí? No hi ha més volta de cura. Base de dades quan en crees una nova. És com obrir una base de dades nova. L'obres. No hi ha... Quan tu vols renombrar una base de dades, tu selecciones la base de dades i li poses un altre nom. Renombrar, no té... Borrar una base de dades, gestionar listes d'ignorants, no sé per què sirve eso, no me lo planteo. ¿Tampoco? Y para unir 2 bases de dades, com se podria fer? 2 bases de dades? Sí, per exemple, jo me'n vaig de viatge a França i a Alemanya, i vull fer-me 2 i unir-les en una. Molt fàcil. Tu tens una base de dades, no sé, que és aquesta mateixa, vale? I el que fa és un arxivo, te'n vas a l'arxivo i li poses control G, o veus, li poses aquí, arxivo, control G, i a tu et surt un arxiu, vale? I obres una base de dades que digui total d'Alemanya i total de França, i passes els 2 arxius tots 2 a una base de dades noves. No sé si respon a això el que te volia dir. Sí, que fas una base de dades nova que l'importa una GPX. Clar, l'importa una GPX. Tu tens una a la base 1 i la base 2. De les dues fas una còpia d'arxiu, un GPX, i obres una base de dades 3, jo l'ho sí. Vinga, ves al Excel, molt bé, dime. Hay una opción que es copiar todo el PowerPoint. Copiar els PowerPoints. No tienes que hacer nada, no tienes que sacar ningún GPX. Jo ho faig així. Más rápido. De copiar o mover. Vale, però tu conserves les dues bases, la 1 y la 2? La Claro, si las copias sí, y las mueves no. Vale, pero yo te estoy diciendo que yo copio una base, Sí. hago un GPX. Sí, De la segunda base hago otro GPX. pero no hay que hacer ningún GPX. Tú creas una base nueva y te vas a la primera y le dices copiarla a la nueva. Y te A la ver. copia entera. Base de datos, copiar, ¿dónde vas? ¿Mover o copiar? Mover o copiar. Vale. Y le dices copiar ¿Dónde? a la nueva. Y te copiará toda esta base en la nueva. Venga, Has de fer una nova primer. I el té... ya lo tengo. Hola. Vale. Ya está, le dices que Vale. sí. I ara una altra, no? Y ahora te vas a la otra y lo mismo. Bueno, Base de datos, Petita de base. mover o copiar. a veure, copiar. Però com li diu... No, primero tendrás que abrir la otra. Ah, vale, sí. Tu obres una, no? I després... Per link, per exemple. Vale. I ara la copies allí, no? Mover i copiar. A on? A la. Hola. Perfecte. Són dues opcions, però la més ràpida és la que diu ell, em sembla molt bé. Perfecte. Això de la base de datos està molt bé. El què, perdona? El menú aquest que et surt de base de datos, ubicaciones, la barra de menú, Aquesta d'aquí? aquesta d'aquí, Sí. com es diu aquesta barra? No sé. Formato, pantalla de... Barra. És una barra. Deu ser lo de ver o a la vista Vale. o amb el puesto. Ja hem creat una altra base que es diu Lola, que té 1081 catxers. És que no sé. Vale. I aquí sabem que tenim, mira, veus? Tenim 4 cadenats. Tenim 4 catxers que estan encadenats, que no els podem borrar. Aquests 4 d'aquí, o perdó, aquests 5 d'aquí, no els podem borrar.
No se pueden sobreescribir. sobreescribir ni borrar. Tú has preguntado Borrar, sí, bueno, borrar. el próximo viaje. Si tú coges la base, Encima le dices un si tú te pones borrar waypoints, hay un apartado que dice en el futuro importante no eliminar waypoints bloqueados. ¿Ves que pones aquí de bloqueados? es igual. Adiós. Aquí hay una disputa. Yo nunca lo borro. Bueno, Eso es para que no se sobreescriba. ni se sobrescriba ni se puede borrar. Y eso es para las pistas. Si quieres algo en las pistas. Si tienes algo en las pistas y no quieres que se borre, pues no se borra. Si no se sobreescriba. Y se sobrescriba también. Bueno, hi ha una cosa que vaig aprendre ahir que em va agradar molt. Inteligentes. Això és per la gent que va amb GPS, vale? Per mi és important. Quan tu vols posar amb el GPS el nom que hi ha al davant en tots aquells que tu tinguis canviats. Vale? Anem a suposar, jo vull que aquests 5 que hi ha aquí, vull posar-los una paraula al davant, que jo quan miri el GPS sàpiga si està resolt o no resolt. M'explico? Vale. Pues aniríem aquí a l'apartat de otros. Jo voldria que es diguessin els que estan canviant les coordenades, que són aquests 5 d'aquí. Aniríem a la base de dades de lo que és reemplazar todos, i aquí li podríem dir què és el que li vull posar davant del nom del caché, davant del nom del caché. Li posarem la R, li posaríem una X, reemplazar, renombrar, añadir antes. Añadir antes. Li donem a reemplazar. I veieu? Que bo. Molt bé, molt bé. Això és una opció. GESAC no et solventarà un mystery i et solventarà un multi. Et solventarà aquest detall. No és... Pero tienes que ponerle candado. Pues Sí, si claro. lo se borra la R. Sí, pero si lo actualizas, que ayer me pasó, si lo actualizas en el locus o en el CGO, te mantiene el nombre. En el CGO no. Bueno, en el locus, En el CGO se borra. de verdad. ¿Tú vas a ver el Pilar? ¿No? Bueno, en el locus te lo mantiene, al menos, es lo que yo he visto. Sí, pero luego también te deja renombrar el caché entero. Sí, El CGO no. El CGO si lo actualiza se borra la R. todo, se borra. El CGO no funciona, no. Amb el GPX sí. Les finals, tot. Clar, perquè treballes des Heu vist per què serveix això? Ho teniu clar? Sí, sí, perfecte. Bé, passo a la configuració. Quan volem enviar els caixers ara al GPS, ja els tenim així i ara volem enviar al GPS. La primera i la tercera jo no ho faig servir. Jo faig servir la segona, que és enviar al GPS. Pots configurar amb aquest apartat d'aquí del martell, pots configurar el que és a qui li vull enviar, a quin GPS vull enviar. Pues tu tens un Dakota o tens un Oregon, pues tu a l'Oregon et ve aquí, et diu, pues tinc aquest Oregon i t'ho envia directament. Amb el cable, sobretot, heu de posar el cable, no no va per pensament. És important. ¿Vale? Y no penseu que va por intuició. ¿Veis? Anem a les macros. Jo tot el que tinc faig servir el corrector aquest d'aquí, el mapa V3 i la del TomTom. Digue'm. Las reales, se trae GPX, las fer prèviament amb una foto i les pots fer aquí d'alguna Em deixes anar a l'apartat d'acceso geocaching i llavors des d'aquí podrem fer de dues maneres. O descarregar una Pocket Query des d'aquesta pàgina. Ah, no, perquè està en Vernicol. Perdona, està en Vernicol.
Vale? Jo, per exemple, tinc una Pocket Query, que és la mateixa que he fet a Geocaching. Per tant, aquí tu et pots baixar aquesta Pocket Query, però has d'anar per l'apartat que t'he dit. Però ja hi arribarem després. Ja hi arribarem després. Macro, us ho torno a dir. Jo faig servir la de les coordenades, el Google Maps i l'altre. Hi ha una tercera, una quarta, una quinta, que és la de les estadístiques. Jo estadístiques no faig servir per res. Llegats al Hoppe, que s'hi posi ell i m'ho expliqui si vol. Arriba a la izquierda, ahí se va la página web que están todas las macros. Vale. Puedes cargarlas. Aquí trobareu les macros i aquí perdeu el temps. Jo vull fer estadístiques, jo vull fer el que sigui. I aquí perdeu... Molt de temps. Aviam, molt de temps. I és fallo-error. Fins que ho encerti i diu, hòstia, n'he fallat. Però el que sigui no es carrega. Guanyeu! No funciona. No va. Ni a tu ni a mi. Ni a tu ni a mi? I anem al districte d'Orme. Sí? La web. Pues xicot, va. Aquí veuríeu un llistat de totes les 1.000 o 100 que hi hagi de... I és bastant ràpid. Ja surt ràpid, això. Sí, això normalment no li surt ràpid. S'ha de conèixer de fora de la província. Bueno, no va. Aquí veuríeu al marge esquerre tot un nom, una llista de tot el que són les queries, perdó, la... Vinga. No me sento. Vale? Aquí veieu les macros. Les podeu dir el traduir i us les traduirà en castellà o el que sigui, o en català. I aquí ja veu el nom de la query, la versió, l'autor, com està feta i la descripció. Y aquí dentro de la descripción hay que ir buscando. Capitán. ¿No? Hay que ir buscando. És que ho tens en l'idioma del país veí. Perquè hi ha un apartat que diu traduir. Llavors tu tradueix. Com? Jo tinc, a la part de dalt, tinc un apartat que em tradueix el que és la pàgina web. Google. A Google, tot de Google, exacte. Bueno, sí, hi ha un filtre que tu pots posar aquí dalt. Waypoints, aquí et sortiran tot el que contingui Waypoint, la Google també. Vale? Llavors tu aquí, amb aquesta a la dreta, doncs, això m'interessa o això no m'interessa. Pot ser que sí, pot ser que no. Vale? Quan entres en una... Si poses Catalunya, et sortirà el mapa de comarques. Algunes recomanacions. A veure, por lo de Cataluña. Anem a posar. Ja sé que va una mica a gusto del... Comarques. No, comarques. Actualitzar comarques. Vale? Ha fet Ah, el del dibuix. dibuix. El veu vindre la setmana passada, el mes passat aquí, no? Bueno, doncs aquí hi ha les comarques i l'última actualització sabem que és de l'any 2014. Toqueu aquí on posa actualitzar comarques i et baixa un arxiu. Aquest arxiu és amb aquests dibuixets que posa això així. Perdó, aquest... Sí, aquest d'aquí. Veus aquests d'aquí? Que acaba amb GSK. Vale? Quan tu el toques dues vegades, et ve aquí. Estàs fan? Sí o no? Quan tu toques l'arxiu aquell, amor? No trobo la descarga. Bueno, pues... La feina del macro o... Pues si no lo arrastras. Bueno, también, la arrastras y punto. ¿Vale? ¿Sí o no? No. Ahora en el botón versión, ¿Sí? si te pones encima, Sí. te puedo decir que te busca las actualizaciones de las macros. Es un poco peligroso, ¿eh? A mí me ha fallado alguna vez y la he perdido. Ni cada una lo quiera. Puede ser que te actualice una o todas. Sí. També el segon de baix també ho és. Aquest d'aquí és la versió. Jo li faig servir i... Ah, no, sí, no. No, todo nada. Te destruïs. No, llavors... Sí, que ho sapigueu. Això és per actualitzar, però a mi no m'agrada.
Jo sí que ho mando. De la macro, què més? Editar, configurar botons i més? Jo això no faig sense res. Té una macro que activa tots els catxers. Vale? La macro per esborrar els blocs d'un tio existeix o no? És arregat. No, dic en sèrio. Perquè me va llogar, un tio em va llogar 190 catxers en una tarda. Va llogar des de Tortosa fins a Barcelona, 50 quilòmetres terra endins, tota la costa. Clar, voldria esborrar 190 registres que tinc d'ell. Des d'aquí es pot dir, des d'aquí tu pots passar amb el botó de la dreta, pots dir, añadir a publicar registros. I ell el que va fer va ser això. Se'n va anar a publicar registros. Sí, clar. I ho va anar a fer així. Però per esborrar no hi ha manera de fer-ho tan fàcil. Jo per esborrar no. Aquest tio ha vingut aquí i aquest se l'ha bloquejat ell. Perquè si posem, et fotrem una neteja... S'han de comprovar, Sí. Home, estan comprovats aquests setmanes. Mira que no estic sonant. El Merlani, el Merlani... Igual era superconforme. És un campió. La macro... Jo és que... Va fer 2000. Jo tampoc. No, yo lo sé eso, pero ¿tú quieres explicar alguna cosa más? Algo que te... Cada uno lo que le interesa. Pues... ¿Vale? De les herramientes. Abans hem fet això així, us en recordeu, amb la qual hem configurat una mica el que és el nostre número que tenim. Hem configurat per quilòmetres, hem configurat el dia de la setmana que comença, li hem dit a on volem que ens faci la macro, a on volem que ens faci la còpia de seguretat, però aquí us ho torno a dir, aquí fa una còpia de seguretat de les bases de dades, no de tot el programa i de tot. Per això s'ha d'anar a la part per fer la còpia de seguretat sencera i completa, hem d'anar a l'apartat d'arxivo, allò que hem dit abans, que era arxivo còpia de seguretat. I cada vegada fas un arxiu nou. Jo sí. Aquí, per la part aquesta que hem dit herramientas o opciones, aquí us farà 5 còpies de seguretat, les 5 últimes. I us les aniran pisando. Us aniran pisando. Cuando llegue a las 5, aquí no surt això. Veus? 1, 2, 3, 4, 5, i aquestes són les còpies de seguretat que jo vaig fent. Però és de tot el programa. I això l'únic que ho faig és per això, perquè treballo amb 2 ordenadors, no per res més. La ubicació, tu li pots posar aquí la ubicació que vulguis, a base que hem dit abans. I aquesta ubicació és la que us sortirà a la part aquesta d'aquí dalt, on posa ubicació. Home, casa, algú, el que pots fer les ubicacions que tu vulguis. Aquesta te la baixa de la web o li has de posar tu? Li has de posar tu. I l'has de posar tu, si mal recordo, li has de posar tu a Waypoint. El nombre, coma i la coordenada. Jo em sembla que ho vaig fer des d'aquí, Bueno, és igual, és el que diu ell. La ubicació és coma i la coordenada. Veieu això d'aquí? És igualada, coma i la coordenada que tu tinguis, que tu vulguis posar. Tu diràs, per què et serveix això? Ho torno a dir, per posar dalt i a partir de lo de dalt jugar amb buscar amb els quilòmetres. Jo vull seleccionar i vull dir el filtro, distància, i aquí et surt distància igual a, distància mayor o igual o entre des d'Igualada al centre 40 i 50. I 50. Si tu li dius a l'IR, et surt aquesta distància i tu llavors ho pots veure amb el mapa.
No, és que no parlem el mateix idioma. Tot el que estigui fora d'aquí o surt. Has fet un don. Un don. És un don. Si vull treure el filtre, l'escape, i sortirà. Aquí perdries un marc. Tenim marc. Hay un manual de Sabato. Hay un manual de Sabato, una velocidad. Ya, ¿lo tengo yo o lo tienes tú? Tienes tú. Pues muy bien. Bueno, la resta és... Això és el que us he dit abans, que és el que volem veure a la barra de dalt, amb aquesta barra d'aquí dalt. Tot això d'aquí, aquests dirs, nombre de waypoint, nombre de propietari, província, tot el que són les columnes, és el que són les columnes, tot això són les columnes que volem veure. N'hi ha la tira, però seleccioneu els que vosaltres faci falta. Jo amb aquesta ja en dic prou. I es pot definir quina vols la primera i la Sí, clar, arrossegant. Veus? Mira, ja ho he dit. Canvies o arrossegues. Agafes la columna i l'arrossegues. Al costat del código. Lo menet este que, com dir, al costat del código. Aquí és tu selecciones, ¿vale? I tu dius, waypoint, borrar waypoint. Selecciona un waypoint, el que està marcat. Todos los del filtro, borraries tot la base, o tot allò. Marcados por mí. Y el marcados por mí es lo que tú borras. Marcados por mí es lo que tú borras. ¿Algo más de herramienta? Cambiar el idioma. Ah, sí, té raó, molt bé. Hi ha un apartat que aquí pots tu canviar l'idioma. Hòstia, català. Vale? Aquí ho tens i ho pots canviar. I tu aquí, també a la columna aquesta d'aquí, nunca entendí si vull esto. El modo de duración me quedo marcado. Cada vez que haces algo te sale una pantalla. Vale. Pues ese o es el siguiente. Guanacos. Sí, guanacos. Bueno, anem a l'acceso de geocaching. La primera columna és, et diu, per fer una poca query des del GESAR. Vale? Sembla que he obert una nova columna, una nova base de dades, n'obrirem una altra. Aquí estem important catxers. A l'hora d'importar catxers ho volem fer amb una rodona, amb un quadrat i un codi GC, per baixar-ne un només. O bé un país o una regió. Jo normalment faig servir o la circular o el rectangle. Quants en volem baixar? Aquí podem posar el número fins a 6.000. Què volem que us donguin els últims 30 catxers? Això va molt bé tindre-ho pel telèfon. Mis encontrados els vull posar o no els vull posar. Borrar, o sigui, què vull seleccionar? Quin tipus de catxers? Mitjans, petits, grans i els tipus de catxers. Dificultat terreny i això està per seleccionar, el que voleu. Arriba, izquierda, abajo, derecha, què vol dir això? Què vol dir? Són les esquines del quadrado. Està? Dalt de tot, damunt del 4.000. Aquí, això. Damunt del 4.000? Damunt. Això? Això és el punt del quadrat. Això és per seleccionar el quadrat de Vale. Si jo sempre me'n vaig aquí, en aquest mapa. Vale. I aquí ara selecciono el mapa. Si ho he dit en quadrat, o ho dic en rodó. L'opció és en rodó. Ok, vale. Si tu fas en quadrat, dins el quadrat. Pots agafar fins a 100 quilòmetres. Això t'ho dona el triangle aquest, que tu, si t'hi fixes els quilòmetres, la part de baix te'n va canviant, i quan arriba a 100, et surt en vermell. Per tant, tu a partir d'aquí ja no pots fer res més. D'acord?
Tu això ho pots centrar. O bé, li pots dir i va a Montbrió. I tu pots solucionar els quilòmetres. Si no sap greu, farem una prova d'una part petita perquè no d'una part més. Sí, estarem molta estona. Aquella part, si no estarem molta estona, per això ho he fet, no per res més. Important catxers, torno a dir, anem al mapa i seleccionem una part petita. Baixa el més que baix. Aquí te'n recorda que hi ha 40... Si hi ha Vila-seca, és més petit. Aquí tenim, li diem a tot això que sí i ens baixa tot. Tardarà un moment. Els teus 6.000. No, perquè penso que tot el borraria. No és com aquell canal de que quants? 190? 2.000 en una tarda. 2.000 en una tarda, enhorabona. Quin crac. Campeón. Uns grups de Viena. Ens ha agafat mal el zona. Ja ho poso. No. Aquí n'agafarà pocs perquè em sembla que estic en Bernigol. Amb què? Com que tinc la base de dades en Bernigol i Petits Llops, no sé si m'està agafant ara la Bernigol o Petits Llops. Sí, de fet, he canviat? Bueno, ja està. Perquè vol dir que hi ha una limitació de temps. Sí, claro. Jo tinc un altre que és Bernigol, que només en sortiran els que no són premium. I Petits Llops té pagat com a premium. M'explico? Les caixes que siguin o no siguin premi. És l'equip fals, Vale, n'ha agafat aquests aquí. Jo me'n puc agafar 6.000, com tothom sabem, 6.000, i el que ha baixat és la resta, aquests 200 i pico. Aquí els tenim. Aquí estan els solventats, aquí estan els DNFs meus. A Ullo. Però és un mal parer d'aquest tio. Sí. Igual que el mapa. Llavors jo m'aniria a la macro. Andarem I fent. m'aniria al macro del mapa. On has anat a on? A fer el què? El macro, vale. vinguem de la macro, i us dic que jo tinc una macro que és dels mapes, i aquí està el mapa de tot el que s'ha de fer. I això està així. Sí. El botó de la dreta és de 10 en 10 i quan més amunt un per un. Tenen marques que has trobat? No, és que li dic que no me'l posés. La gràcia és dir, tu quan vas aquí a fer... A l'importar jo li dic encontrar los míos, no li s'ha seleccionat. Encontrados por mí, vale. Encontrados por mí no l'he seleccionat, perquè si no sortirien els fets, no tenen cap gràcia avui en dia. I els desactivats? Sí, li dic que sí, que me'ls tregui. I que no siguin teus. Bueno, és que els meus... On hi fiqui això? Aviam, si sortissin que fossin meus, sortirien aquí a la part verda. Sortirien aquí a la part verda. Aquí surten els meus, sortirien els que estan desactivats i aquests d'aquí que són els que falten. Això com ho podíem fer-ho? Si toquem a la part del verd o el vermell, si toquem el vermell, ens diem que són aquests els que estan... Aquests senyors tenen desactivats aquests. Això és un filtre. I això toques... No, és el nom del web. No, és del propietari, no t'equivoquis. La columna és de propietari. Està desactivat la... I el nombre del waypoint? El meu. És el nom del caché. Es diu Ullo. Està desactivat. Vale? A partir d'aquí agafaríem el GPS, l'enxufaríem... Bueno, aviam, a partir d'aquí el que podem és jugar i dir, escolta, hi ha algun challenge per aquí? Doncs hi ha dos, perdó. Només hi ha un, vale? Podries anar a veure aquest challenge, podries anar a veure si el compleixes, si aquest senyor té un apartat aquí. I qui és aquest? Camp de Tarragona. És el teu?
No és el teu? Sí, és el teu. Vale? Això és antic, Doncs aquí no hi ha cap mena per comprovar-ho. No hi ha cap mena. Això? No, segurament ho compleixo, no ho tinc res. De qui és aquest al cap de Tarragona? És aquí que hi ha... Com és que no hi fica el propietari? Sí, a Tarragona. A Tarragona, imagina't. Això és aquí. I qui és? Qui són els propietaris? No hi ha res per comprovar-ho. Està desaparegut. Està desaparegut. Jo havia arribat. Bueno, aviam. El segon apartat parla d'actualitzar catxers. Aquí podem anar a l'apartat d'actualitzar catxers, com he dit abans, i podem seleccionar o bé aquest d'aquí o bé totes del filtre, tota la base. Perquè potser és una base de dades que tenim de fa 2 setmanes o 3 setmanes, o de 4 dies, i llavors si ens interessa actualitzar o no actualitzar. Podem posar que es posi 30 lots. I aquí podem seguir la... Descarregar una Power Query. Quan dic descarregar una Power Query és la que tu tinguis feta a la teva pàgina web i a la vegada hagis fet servir una vegada durant aquella setmana. Si heu teniu una pàgina, teniu una query que té la pàgina més d'una setmana, ja no està aquí. Sí? No? Vale? És una altra manera de baixar-se una query de les que tinguin programades dins l'OBS. Bueno, antes de dedicar a esto, ¿quieres algo? ¿No? ¿Puedes guardar la búsqueda de antes? Sí, la puedes guardar. No, el cuadrado. El cuadrado lo puedes guardar. Sí, ¿Vale? A ver, vamos a probar. Això d'aquí que hemos dicho importar cachés, que hemos hecho este cuadrado, ¿cómo lo puedes guardar? Bajas abajo. Y guardar. A la derecha. Vale. Ahí la guardas y le pones un nombre. Y le das un nombre. Y te guardas el cuadrado para... Ho enteneu, això? Sí, sí. Perfecte. Sí? Vale. Anem a publicar registros. Avui hem anat a fer els catxers del panel, oi? I, bueno, teniu fil notes. Aquí en fil notes, agafeu i el aneu a buscar amb un arxiu. No tienes que borrar eso. No, se lo quiero borrar. Porque me falta loguearlo. Vale? Aneu a l'arxiu, connecteu el GPS, tal, i aneu a fil notes. Vale? Posta el segon. Posta el segon. Bueno, teniu el fil notes, oi? Que és aquest d'aquí, agafeu i l'afegiu. Les notes com les fas? En GPS? Jo les faig en GPS, però faig servir el mòbil. El mòbil, el Locus, que és un programa que vosaltres, mamons, no heu tocat, i que fa servir alguna gent, doncs, heu tocat el Catximpa. Això ho miraria, Menys el Catximpa. El Catximpa heu tocat, i he tocat el CGO, de vull els almorzar navegos. Això no se recorda. Ai, m'ha acabat. Quants són els que veuen el Locus? No conec gaire gent que facin el Locus. No? Hi ha algú més? Potser fa servir el Locus? Compartiu també... Al Locus hi ha un apartat que pots treure el fil notes
No sé si amb el CIO es pot fer. Amb el CIO també? Exportes notes i també carregues. Pues exacte, pots carregar aquí, perquè això està tardant més del 12. És genial. Es lo millor. No, te está bajando el film notas que lo he ido a buscar. ¿Cómo que no? Los cachés no están en esa base de datos. Ah, vale. Tienes razón, sí, señor. Tienes razón. Bueno, pues ya están aquí. Y si fos publicar todo, y si fos publicar todo, és més campany. És important que quan feu servir, quan aneu a loguejar, aneu a fer servir la base de dades que aneu a loguejar. Farem una altra vegada l'opció. Publicar registros, anem a buscar desde el archivo. Y tú te referías a esto, ¿verdad? Ah, Ha borrado. Te has dicho que te borrara. ahora me puedo hacer esto ahí. Bueno, pues no es posible. El que té això una opció per borrar o no. Tu pots dir que no te la s'acorda. No l'he borrat, no. Quan recuperes els films, els borra Els ha borrat. GPS o de... Bueno, anem a fer la prova només d'un caché. Ja tenim un caché que li hem posat a publicar registros. Vale? Aquest caché d'aquí ja li dic que el publiqui. Hi ha dues formes de fer-ho. O bé, si tu vens del fil notes i passes el fil notes directament a publicar, ja t'agafa la publicació anterior. Ja t'agafa la base de dades, la base anterior. Ja et sortiria aquesta sortida l'hem fet tal i pasqual, l'hem fet amb aquests senyors. I ja t'ho agafaria. Ho torno a dir. Imagineu-vos que jo agafo ara la base de dades que tenia abans del fil notes i l'incorporo directament ara, sense fer res més que això. Ja m'agafaria la base de dades anterior. Sí? Sí. Porque tiene un marcado que te cae la plantilla. Exacto. Hay que marcarla. Yo lo tengo marcado. O sea, le llama gente, dime cómo se hace y a lo mejor me interesa más. A ver, plantillas. No es por ahí, no. Dime, ¿por dónde voy? ¿Se ve lo que estem discutint? No. Vale. És important saber. Això d'aquí baix són plantilles. ¿Vale? Tu a les plantilles l'he encontrado el DNF archivado tal, li pots posar una plantilla. ¿Vale? Per fer Vale, això també pot biblioteques, ser. aquestes històries. Para lograr todos los Per fer papeles. sèries llargues. Sí, sèries llargues, tots i pico. És molt impersonal. Teniu raó. És molt impersonal. Però és una forma de bloquejar. És una forma que anima molt a seguir amagant. Sí, No. Amagar gens. Amagar gens. Ja, però si tu vas a fer una sèrie com la Power Trade, que són 1000 cachers, I si fas una com la del pare, que són 60, Sí. 60 que no pots fer, però 1000... Tornem a A ver, tú decías que se podía hacer servir una plantilla en cada momento y que te las guardase o no te las guardase. Venga, vamos a aprenderlo. No, pero tienes que. Yo lo hago con la lista vacía. Pero te sale otra opción. Con la lista vacía. Sí. Vale. Vamos a borrar esto. Ya no sé qué hizo. Venga. Dime. Pones la plantilla primero y luego... Puedes obtener. Y de ahí me saldría el archivo. Desde ahí cargaría las notas. Vale, de ahí no puedo cargar porque me la he cargado ya antes. Y hay una opción que sale una ventana con dos pestañas que hay una que le dices que no te aplique la plantilla automáticamente. Es que no, sigo ya no la tengo, ya sé hacer folletas. Bueno, tú dices desde aquí que saldría una pestaña que
día. Que no te apliquen las plantillas automáticamente. ¿Tienes algún PDF de eso? A la derecha sale. Hay un PDF de esto, de cómo ¿Sí? se lo veas. Bueno, pues I es penjarà. lo colgaré para que lo veáis. ¿Vale? Porque yo eso... Si le fas obtenir archivo, te quedará un... Esa a las opciones de Dígame. botón de opciones. Opciones. ¿Cuál está? Ajustes ahí arriba. Sí. Ahí. Ahí ves, ahí está. Para aplicar plantillas. Claro. La quitas y ya está, no la apliques. Vale, pero vamos a aplicar. Pero sí que quiero aplicarlas. ¿Por qué no? No, pero luego las aplicas. Luego seleccionas en la pantalla todo. Pero, a ver, tú escribes primero la plantilla, incorporas los signos y ya lo tienes. Pero si te equivocas, pero si la cagas y no te has dado cuenta, puedes subir la plantilla de la semana anterior. Pues, o la de Egipto, como vi el otro día. Y yo el otro día también la cagué. Pero eso si tú repasas primero lo que vas a publicar, pues publicas. Sí, pero hay veces que vas por prisa y no... Si no sabes ni lo que se publica, claro. La setmana passada vaig trobar que van anar a Egipte i estava Otro molt día content. íbamos yo y Antonio, no que lo decía Antonio y yo no iba. Bueno, tornem i que no sap res. És una opció, vale? Que us sapigueu que és una opció, que aquí et permet sempre aplicar una plantilla nova o no et permet. És el que hi ha. Tornem i no sap res. Anem a posar que aquest el anem a publicar registros i aquest també. Vinga, en farem dos. Bueno, trobaràs dos. Tenim dos registres per publicar. Ens anem a l'apartat de publicar registros i tenim aquests dos caixers per publicar. Tu tens una... Si li haguessis tingut una plantilla ja posada i haguessis posat... Aquests dos opcions els haguessis posat directament, ja sortiria la plantilla publicada aquí. Veuria una nota que posaria que ja està posada. Si vosaltres aneu i feu una plantilla, doncs això és el que sortiria. Sempre seria aquesta plantilla. Però una cosa és la plantilla i ara anem a adjudicar aquesta plantilla als caixers. Ok? Com ho fem? Seleccionem els dos caixers, botó de la dreta, reply template. I diem que sí i ens sortirà a la part dreta abans del signe... Sí, no toca encima. Què passa? Collons. Esto por aquí. Perdó. És que no li hem dit que l'hem trobat. Li hem de dir que l'hem trobat, perquè si no et sortirà en blanc. Això vol dir caché. No. Si tu et ve des del fil notes, ja et surt predeterminat això. Passa que és clar, és que me l'he carregat. I aquí has de posar allí punto favorito. A pujar la nota i et sortirà tot trobat, no? Vale. I et surt tot. Vale? Tornem una altra vegada. Anem aquí, els subratllem els que volem i fem servir la plantilla. Vale? Ja veiem la nota que ens ha pujat la plantilla aquesta d'aquí, que està marcat en blanc, ha posat el mistre i ens està dient que ja està posat. Només queda subratllar-lo. Abans d'enviar hi ha gent que té, veus, sobre aquesta plantilla o el cantó esquerre i l'altre a la dreta. L'últim que ha de fer és els petits ratos, sabem que té 0 favorits, malament, ja no m'agrada això, però és el número 3. Aquest és el que està inventat allà al Pas d'Israel? No? És el 2, perdó, m'he equivocat. El 3 és el pi, Perdó. Vale? Siguiente. En el siguiente li posaríem un favorito. Vale? Li posaríem un favorito.
favorito, posaríem, li posaríem una imatge, si volem posar-li una imatge del caché, del que ens Però agrada. això ja ho has de fer un per un, no, ara ja? Sí, això és un per un, Això és un per un. És un conyazo, però és un per un. Vale? Home, que no pots posar la mateixa imatge per tu. No, però... Aviam, ara hi fem-ho dels travels. Els travels també els podeu fer. Els travels també els podeu fer, Quan toqueu la tecla dels travels... Aquí podíem seleccionar els travels que tenim, com a vistos, com deixats, o el que sigui. Des de març ja pot ser? No, en febrer n'he fet més de 100. User notes, esto user notes. Vale, la imatge sí que sabeu com es fa, no? La imatge, añadir una foto, busqueu dins del que sigui una foto, una fotografia i avall. Busqueu la foto que més us agradi i la poseu. Què més? Hem dit els favoritos. Una altra cosa. Amb aquesta línia de color gris que hi ha aquí, tot el que poseu al fil notes, si li poseu a l'apartat, saps com fem el contrado amb el caché? Li poseu una nota favorito, bonitas vistas, gracias por tu casa bonita i tal i pasqual. Això sortirà aquí. No sortirà amb el lot. Passa que tu, al anar-ho veient d'amunt amunt, podràs veure, veuràs alguna nota de recordar i de més. Sí? Això no es posa. Etiquetes, també està bé. Etiquetes que etiquetes? Diu etiquetes. És tot el número de caché que és. Damunt, més amunt. Bueno, les etiquetes sí. Desplegues. Sí. Podeu posar les etiquetes, aquí podeu posar El nom del propietari. el nom del propietari, podeu posar el comptador dels vostres caixers que porteu fets, dels 19.000, dels 15.000, els que siguin. Podeu posar-ho. I és un comptador, però això es pot posar. Pot posar l'hora que l'has trobat. Si vols FTF, va bé, pots que ho faci. Un cop ho teniu clar, tot això d'aquí, seleccioneu les dos caixers que tingueu i us aneu a publicar registro. I diu fetxina. I aquí teniu els dos caixers i aquí es trobaria el pana amb dos caixers nous, però no ho farem. Tenia favorito. Aportar. Avortar. Això d'aquí és obtenir balança, és l'apartat aquell que diu puc arribar fins a 6.000 caixers i quants em porto? Efectivament. El que és vermigó, doncs la mateixa cosa. Obtenir una altra fitxa d'accesso. Jo porto petits llocs i porto vermigó, perquè volia fer-ho pel dia d'avui, per no complicar-me la vida i fer alguna cosa. Podeu tindre els dos accessos, els que tingueu. Voleu eliminar la cuenta o el cache de GSAC. Per saber el teu codi d'usuari es pot saber des d'aquí? No, te'n vas al geocaching i allà el tens. No geocaching. El codi de registre de GSAC. Perquè jo el tenia en un ordinador, com vaig voler instal·lar-lo en un altre, em va costar moltíssim. Això són els pirates. No, vaig haver d'estar buscant arxiu, papers a casa, per saber on tenia. Ni idea. ¿Tú sabes algo? Me mandas un correo y te lo envía. Si pierdes el número. Y si no está en el registro de Windows. Está en el registro de Windows. Ahí estamos registrados. Si le mandas un correo a... Ayuda. Un correo te manda el código de comparación. Què vols mirar? Josep, què vols veure aquí? Me sembla que no, Em surt el nom. Josep. Jo no sé res més.
si algú sap alguna cosa més, vol preguntar, que jo sàpiga. Algun dubte? Us pugui ajudar? Alguna cosa? Jo ja no sé més. Fins aquí m'ho diré. Vale.